En aquest vídeo us expliquem com consultar la base de dades de normes UNE a eNormes. Des de la pàgina inicial de Bibliotècnica, aneu al catàleg de les biblioteques de la UPC i cerqueu la base de dades. L'accés a eNormes és restringit i caldrà que us identifiqueu amb el vostre nom d'usuari i contrasenya de les intranets de la UPC. La manera més senzilla de cercar una norma és fer-ho a partir del codi que la identifica unívocament. Quan tingueu localitzada la norma, ja podreu accedir al text complet. A eNormes permet visualitzar la col·lecció completa de normes UNE, incloses les ratificades i les descatalogades, però no és possible imprimir, descarregar ni enviar normes per correu electrònic. Si necessiteu obtenir la còpia impresa d'una norma, podeu sol·licitar-la a la vostra biblioteca UPC de referència o bé demanar-la a través del Servei d'Obtenció de Documents. Des de la pàgina inicial de Bibliotècnica, aneu a Serveis i escolliu l'opció Obtenció de documents. Ompliu el formulari amb les vostres dades i les de la norma que necessiteu. Aquest és un servei de pagament i us recomanem que consulteu les tarifes abans de tramitar la vostra sol·licitud.